aquesta tercera sessió de la sisena edició d'aquest seminari virtual Connecta amb l'edat mitjana. Avui tenim amb nosaltres l'Enric Urfila, que més enllà de la presentació ja diria amic del grup, això és potser el primer, però més enllà d'això, ell és graduat en Història de l'Art per la Universitat de les Illes Balears, amb premi extraordinari, i també amb un màster en Identitat Europea Medieval per la Universitat de Lleida, on puc afegir també d'haver estat molt breument professor seu i, per tant, amb l'alegria extra de veure alumnes que sobreviuen en l'austeritat del món acadèmic i tiren endavant. Durant el seu últim any de carrera va obtenir una beca de recerca de col·laboració amb el Departament de Ciències Històriques i Teoria de les Arts, finançada pel Ministeri d'Educació i la Universitat de les Illes Balears, i actualment està realitzant la seva tesi doctoral sobre l'arquitectura parroquial medieval de la ciutat de Mallorca a la Universitat Autònoma de Barcelona, i de fet és un tema que guarda relació directa amb el tema del que ens ve a parlar avui. Quan vulguis, Enric, tens tota l'estona que creguis, si no t'has de passar. No, que va. Moltes gràcies per la presentació i també vull agrair a l'organització que ja heu pensat en jo per aquesta sisena edició d'Esconnecta. I primer de tot vull dir que com que emmarca tot el que presentaré en el que estic realitzant a la meva tesi doctoral, vull remarcar que estic en un primer estadi de la recerca amb resultats que no poden en cap cas prendre-se per concloents. També voldria fer una altra sèrie d'aclariments inicials, i és que, com el propi títol indica, parlaré, en primer lloc, de Santa Eulàlia, és a dir, d'aquesta parròquia en el marc del seu context urbà de la ciutat de Mallorca, és a dir, dins la xarxa parroquial de la ciutat. I, en segon, sobre una primera aproximació al seu espai litúrgic. He de dir que inicialment vaig pensar en dedicar-ho a tot l'espai litúrgic, però no sabia que em trobaria amb els problemes amb els que m'he trobat i finalment me restringiré a l'espai de la capçalera, tot i que també faré algun esment puntual a la resta de l'espai. Simplement vull esmentar que quan vaig elegir el tema no sabia que me trobaria amb el veritable problema que no conservam cap tipus de llibre litúrgic de la parròquia que ens proporcioni unes mínimes indicacions especials, almenys de moment. I això m'ha dificultat en gran mesura el que comentaré. Vull començar fent una reivindicació, assenyalant algunes qüestions toponímiques. Sobretot de cara perquè sé que aquí entre nosaltres hi ha amics que també són de Mallorca i això ho saben perfectament, però sobretot són qüestions que a vegades externament poden semblar una mica difícils i confuses. També els mitjans no hi contribueixen gaire avui en dia. I és que, com heu vist en el títol, parlaré de la ciutat de Mallorca. No parlaré de Palma, perquè Palma és la ciutat, és el nom de la ciutat romà, és a dir, els romans, en la seva conquesta, el 123 abans de Crist, li donaren aquest nom. I amb la conquesta de l'Àndalus se la va passar a denominar Mallorca, tot i que per distingir-la de la resta de l'illa se li afegiria Medina, és a dir, la ciutat de Mallorca. I així es traduiria en la conquesta l'any 1229. Per què dic la ciutat de Mallorca i no ciutat de Mallorca, és a dir, la ciutat en majúscules i sense l'article? Doncs és una cosa important que jo mateix m'he equivocat diverses ocasions i encara avui en dia en el món de la investigació se continua repetint que Ciutat de Mallorca és el topònim i en realitat, com ja va apuntar el filòleg Gabriel Bibiloni, cal utilitzar la ciutat de Mallorca, la fórmula amb l'article i amb la C en minúscula, ja que no forma part del topònim, sinó que és un afegit per fer aquesta distinció respecte de l'illa en el seu conjunt. Malgrat tot, amb els decrets de nova planta se recupera el nom de Palma i és cert que coetàniament també alguns erudits fan com un híbrid i l'anomenen Ciutat de Palma de Mallorca, que és una, anava a dir aberració, però és a dir, és un terme
molt que com a mallorquins no convé utilitzar i molt manco en el cas d'àmbits formals, en estudis, per exemple, històrics, sobretot referint-nos a l'edat mitjana, a l'edat moderna, cal utilitzar el terme de la ciutat de Mallorca. Una vegada feta aquesta breu introducció, parlarem de Santa Eulàlia en el seu context urbà. Una vegada es conquereix l'illa i la ciutat, s'organitza aquesta en 4 parròquies: Santa Eulàlia, Santa Creu, Sant Jaume i Sant Miquel. I les he dites per aquest ordre perquè se considera que és la jerarquia que tradicionalment van mantenir. Per això, Santa Eulàlia s'ha considerat des dels primers moments com la més afavorida. I és que, per exemple, en la butlla papal d'Innocenci IV de 1248 encapçala la llista dels temples que enumera. No obstant això, aquest document, aquesta butlla, no l'han de prendre com un document fundacional. Com ja va dir el pare Josep Amengual, és només una mostra de l'estat consolidat de les parròquies, ja que aquestes havien estat fundades de manera progressiva a mesura anava arribant la nova població. Més o menys en els anys 30 ja tenim algunes dades que ens demostren la seva existència ja abans de l'any 1248. Un altre tòpic que s'ha dit quant a la fundació de les parròquies és que fou una tasca que va ser empresa per el prebost de Tarragona, Ferrer de Pallarès. El mateix autor que he citat, Josep Amengual, esmenta que ell, en realitat, només se degué encarregar de solucionar el problema de la diòcesi, de la dotació de la diòcesi, al voltant de 1235, i que l'organització de la xarxa parroquial va dependre pel que ell considera que en aquell moment era el bisbe de facto, abans de l'elecció del bisbe pròpiament de Mallorca, que era el bisbe de Barcelona, Berenguer de Palau. Però bé, tot i això, hem de tenir en compte que va ser un procés progressiu i paral·lel a l'evolució demogràfica de l'illa. Són 4 parròquies originalment, que l'any 1302 se n'afegeix una nova, la de Sant Nicolau, a partir d'una segregació de part de la de Santa Eulàlia. Com veiem, originàriament Santa Eulàlia ocuparia tota aquesta part que estic assenyalant, espero que se vegi. Per tant, gairebé més de la meitat de l'extensió intramurs. I Sant Nicolau seria una segregació que se'n faria l'any 1302 i com que no tenia ni sortida a la mà ni al pla de la ciutat, és a dir, al camp, se la va dotar d'un quart de les primícies de Santa Eulàlia. Aquest factor, juntament amb que tenia una extensió molt reduïda i la configuració d'un teixit social marcat sobretot per menestrals, varen fer que tingués aquesta parròquia una sèrie de dificultats que no entrarem, perquè ens centrarem més en Santa Eulàlia. Aquesta altra parròquia, aquesta altra demarcació parroquial, l'Almudaina, és una qüestió també problemàtica que tampoc entrarem, però simplement assenyalar que en el segle XVI se considera que fa aparició de manera més o menys estable, però s'ha de tenir en compte que l'edat mitjana també existia, tot i que és un tema encara que no està del tot clarificat. A part de ser la parròquia en origen i després també de major extensió, també era, consegüentment, la que major població tenia i també gaudia d'una gran riquesa social i heterogeneïtat, ja que en ella hi podia haver des de les residències de les classes altes, com també passava, per exemple, a Sant Jaume, que seria la parròquia nobiliària per excel·lència, així com les principals seus de poder, entre d'altres la casa de la universitat, la catedral, l'escrivania i les cúries feudals, la presó, les dependències del bisbe, la catedral, el castell reial, etc. Passant pel call jueu fins a una gran quantitat de tallers i obradors artesanals. Aquest marcat caràcter artesanal de la parròquia ha quedat fossilitzat en la toponímia urbana. Avui en dia encara existeixen els carrers i les places que s'anomenen el Pas de la Palla, el Pas del Carbó, el Banc de l'Oli, la Quartera, la Ferreria, la Gerreria, la Carnisseria d'Amunt, etc. Un altre possible factor de la seva preeminència l'hem de cercar en els seus orígens.
La parròquia es trobava en part dels terrenys que varen ser cedits durant el repartiment al comte del Rosselló, Nuño Sans, i havia tingut un gran protagonisme en la conquesta. I és amb ell, amb el seu entorn, en qui hem de vincular la titular del temple, Santa Eulàlia, ja que precisament la seu diocesana del Rosselló estava dedicada a Santa Eulàlia de Mèrida. Tot i això, no hem d'oblidar que també hi podria haver influït, no? Sobretot en el segle XIV, l'auge del culte de les relíquies a Barcelona, sobretot per una major proximitat cultural. De fet, era aquesta la celebració, la Santa de Barcelona, la que se celebrava amb major solemnitat al febrer. Sota els auspicis de Nuño Sans, o del seu entorn, se promou tot un espai urbà d'un marcat caràcter personalista lligat a la seva figura. I és que la plaça de Santa Eulàlia, focus econòmic de la parròquia, era anomenada fins i tot en la documentació Platea Domini Nunoni. Aquestes qüestions han estat estudiades, entre d'altres autors, per Inés Calderón, qui també assenyalar, com també trobam a la documentació, que va promoure un hospital que més tard se coneixeria com l'Hospital de Sant Andreu, però que aleshores també es coneixia com l'Hospital del Nuño Sans o de Santa Eulàlia, que es trobava a escassos metres de la parroquial. També, a prop d'aquesta plaça i de la parròquia, hi havia la cúria del Nuño Sans, aleshores regentada pel cèlebre mestre Joan de Verí, qui va arribar a ser un home molt important en l'escalafó eclesiàstic i senyorial de l'illa. L'any 1242, després de la seva mort, les seves propietats passen a formar part de la porció reial. I des d'aleshores, hom té la impressió, a partir de l'escassa documentació que conservam del segle XIII relativa a la parròquia, de que la monarquia d'alguna manera prioritza la parròquia en la celebració d'alguns dels esdeveniments polítics més destacats del període que va més o menys dels anys 40-50 fins l'any 1300, com per exemple el jurament de franqueses i privilegis de dia 12 de setembre de 1276 per part del futur, aleshores ja, per part de l'aleshores ja Jaume II, després de la mort del conqueridor. Sí, perquè abans ja havia fet aquest jurament quan encara era infant. Això me volia referir. No obstant això, sembla que a principis del segle XIV hi ha un desinterès i no sabem massa bé per què i tampoc m'hi vull estendre massa en aquesta qüestió, però és cert que crida l'atenció que coincideix més o menys en el moment en què Jaume II, en el seu codicil testamentari de 1306, eligeix sepultura a la capella de la Trinitat de la catedral. No sabem si una cosa és conseqüència de l'altra, però més o menys, a partir d'aquella època, la monarquia deixa de fer aquests esdeveniments que, per altra banda, també hem d'entendre com a unes celebracions molt lligades a l'organització municipal, és a dir, a la universitat, ja que es trobava en els escassos metres, pràcticament, la seva seu de la parròquia, i amb la que també varen tenir molta relació. 3 apunts arquitectònics, perquè m'agradaria passar més temps a la litúrgia. Tot i ser utilitzada com a lloc de reunió en aquestes ocasions que he esmentat, això no implica necessàriament que l'església ja estigués construïda. En aquest punt, la historiografia divergeix. Hi ha uns blocs d'autors que consideren que la parròquia fou construïda en el segle XIII i altres que retracen la seva construcció a finals del mateix segle o principis del segle XIV. De manera que amb anterioritat, durant la celebració d'aquests esdeveniments, s'hauria utilitzat un espai provisional. Fos una mesquita, fos una casa andalusina adaptada, fos un petit oratori construït expressament, etc. Com que no ho hem documentat, no podem afirmar cap de les opcions. Però és cert que la teoria de la seva construcció en el segle XIII
ha quedat una mica invalidada, sobretot des del punt de vista de l'escultura, ja que certes teories se fonamentaven en que a causa de l'escultura del deambulatori i les claus de volta, etc., que mantenia uns aspectes que havien volgut veure com a arcaics, i això ja implicava que fos una construcció del 13, però en realitat convé, i això és encara una tasca per fer un estudi més profund d'aquesta escultura per veure com, efectivament, en el Rosselló, encara en el segle XIV, continuaven certs estilemes escultòrics que s'assemblen bastant als que trobam a Santa Eulàlia. Un altre dels arguments se basava en l'absència d'edificacions just després de la conquesta perquè hi hauria hagut una gran esplanada al voltant de l'Alcassaba, és a dir, del recinte murari de l'Almudaina. Però, clar, si tenim en compte que hauria una gran esplanada que invalidés la presència d'edificis en tota aquesta illeta, també haurien d'invalidar altres edificis que hi ha per aquesta zona i a més també hem de tenir en compte que si hi hagués hagut una edificació preexistent, aquesta no hauria ocupat tota la illeta, sinó que tal vegada podria haver estat cap a la part nord, més o menys, cap a on està avui la capçalera. Però, com dic, com que no ho han documentat, no podem fer més que hipòtesis. Quant a l'evolució constructiva, ja he comentat com som més del parer de Marcel d'Orliat d'iniciar la construcció a finals del segle XIII, principis del XIV, i tindria una evolució que se perllongaria fins al segle XVI, tot i que la façana major és del XVII. I, simplement breument, és l'únic edifici de 3 naus de les Illes Balears, a més de la catedral. Té 6 trams i no té transepte, o transepte encastat, com se vulgui veure. Naus laterals, la meitat més estretes que la central, i una particularitat és que la capçalera disposa de girola, i és l'única de les Illes Balears. S'han parlat molt dels seus models. D'Orliat, per exemple, la connectava amb un híbrid entre les esglésies catalanes de 3 naus i les llenguadocianes, però passam ràpidament a la litúrgia. D'acord. Tenint en compte que la capçalera estaria acabada més o menys entre finals del segle XIII i principis del XIV, podríem situar l'altar major, depenent del moment constructiu, a mesura anés avançant l'obra, en un indret o un altre. El primer benefici que en consta és l'any 1303, fundat pel prevere Llorenç d'Esclorí. Marcel d'Orliat, a partir de la lectura dels paraments, dels calats de les finestres i la comparació que en feu de la seu, va confirmar la cronologia que proposam, 1303 i 1320. Sento un renou i no sé on, algú que té el micro. Bé. Això, la de l'altar. Ah, sí, d'acord, perdoneu. Cal tenir en compte que també hi ha una teoria que és la que va sostenir el marquès de Vivat, que és que la primitiva església, el primitiu oratori que ell considerava que hauria hagut abans de la Te parròquia digo que lo que comió hoy conservam. mi gata que tiene estos problemas. Comió 5 sobrecitos de Um, Això, que... Ara m'he embullat un poc. En el transepte considerava el marquès de Vivat que hi hauria hagut el primitiu oratori, coincident amb una part del mur, amb pedra, que és distinta de la dels murs de les altres parts de la capçalera i que, a més, presenten unes marques de picapedrer que no es troben en altres indrets. Així, segons la seva teoria, l'altar major s'hauria ubicat aquí i hauria considerat que amb la construcció de la nova capçalera s'hauria produït un canvi d'eix. Si en aquests moments l'oratori es trobaria ubicat en aquest sentit, és a dir, entre est cap a oest, després hauria passat a ser de nord cap a sud. Però, clar, bé, també es basava en una referència documental, per dir que l'església es trobava en aquest altre, el primitiu oratori es trobava en aquest altre eix.
Però, clar, el que va dir Marcel Durliat, en canvi, és que aquestes capelles sí podrien haver-se construït en un primer moment, però no tenia per què haver-se construït tot el tram. I, a més, un oratori d'aquesta morfologia així allargada, a més sense suficient fonamentació documental, no queda massa clara i preferim pensar que l'altar major s'hauria anat ubicant a mesura anés continuant la construcció respecte al mateix eix que tenim avui en dia. Un altre altar que hem de destacar de la capçalera és l'altar de Santa Maria. I tenim una referència molt interessant, que és que l'any 1332, segons el Capreu de Manresa, ens consta la fundació d'un benefici en l'altar major de Santa Maria de l'Església de Santa Eulàlia. El fet que ens el citi com a altar major es podria pensar que és un error. No ho sabem, perquè com que no ho hem trobat a una altra banda, i a més, anteriors beneficis, l'any 1317, se cita únicament com l'altar de Madonna Santa Maria. Per tant, com que no disposem d'altres notícies documentals que ho confirmin, no podem saber si fou un error o si hi tenia a veure el fet de que aquest altar ja en el segle XIV fos un espai força privilegiat i que hagués adoptat algunes funcions auxiliars, com per exemple haver acollit les misses matinals que a inicis del segle XVI encara es continuaven celebrant cada diumenge en honor a Maria, que precisament era la cotitular de la confraria principal de la parròquia, la confraria de Santa Eulàlia i Santa Maria. Aleshores veiem que hi hauria com una mena, no?, de cotitularitat i a aquesta institució, a més, se li concedí aquesta capella amb el seu altar l'any 1365 i la documentació la cita com la capella al cap de dita església, és a dir, la capella axial. Per tant, per ventura, el fet de que fos citada com a major aniria encaminat cap en el fet que aquest estigués considerat dins un rang més o menys pròxim, no?, el de l'altar major, tot i, com dic, ser un altar totalment diferenciat en aquest. Anar agafant complexitat, la capçalera, amb la instal·lació en el segle XV d'un retaule major tabernacle que va ser contractat en Gabriel Moger II i que hauria actuat com a separador de l'altar major respecte dels altars que hi havia al darrere. No només hi havia el de Santa Maria, n'hi havia d'altres que ara no citarem per no estendre'ns, però també n'hi havia en el deambulatori, etc. Aquest retaule fou substituït en el segle XVI per un gran retaule mixt classicista contractat amb el fuster Tomàs Armengual, que es pensa que s'hauria realitzat partint del retaule que anava a ser destinat a la capella de Sant Josep i que la confraria del mateix nom hauria cedit a l'obra, segons ens diu un document que publicà Joan Muntaner. Cal pensar en la possibilitat que aquests retaules, sobretot el segon, que és del qual tenim més documentació, com ocorria en altres esglésies com la mateixa Seu Vella de Lleida, la Catedral de Tarragona o la parroquial de Santa Maria del Pi a Barcelona, hauria pogut deixar un espai al darrere i fossin entesos com a grans mobles amb portes laterals que comuniquessin un espai al darrere i que deixessin l'altar major al davant i a darrere hi tinguessin un altre altar. Així sembla que ens ho indica la documentació. L'any 1571, ja una data bastant tardana, quan les tasques de la maçoneria del segon retaule ja s'aproximarien cap a la seva finalització, tenim un document que ens parla de la capeleta on està el retaule, segurament en referència a aquest espai. Quines funcions tindria aquest espai? Doncs litúrgicament parlant. Bé, doncs la documentació també en aquest cas ens en parla. És probable que fos el lloc de culte i lloança eucarística i, a més, l'espai on s'hauria custodiat el Santíssim. Per tant, que fos un rere-sagrari. De fet, les visites pastorals del bisbe Arnedo entre 1562 i 1572, en visitar primer el Sanctissimum Sacramentum, sempre esmenten la seva localització retro altare maius.
Reforça aquesta idea el fet que el contracte del retaule renaixentista s'especifiqués textualment que s'havia de fer de la factura i semblança, que és el retaule qui es fa per la Iglesial Parroquial de Montuïri, i si millor poreu, millor a contentació nostra, acceptat que no haveu de fer sacrari en aquell. A diferència del primer, del retaule major del segle XV, que sí que havia de tenir sagrari, per tant era un retaule tabernacle. És a dir, el que és més probable és que el sagrari s'hagués custodiat en aquesta capella del Corpus posterior. A més, l'any 1558, en plena construcció del segon retaule, es documenta que el pintor Benet Fons havia rebut 6 sous de l'obra per reparar la figura de l'àngel Sant Gabriel de la capelleta del cos sagrat de Jesucrist de dita església. Segurament formaria part aquest Sant Gabriel d'una anunciació que hi hauria en aquesta capella, però simplement vull esmentar com a paral·lel que l'existència de reresagraris està molt ben documentada a partir del segle XV en altres indrets, com per exemple València, que ha estat estudiat per Alfonso Rodríguez de Ceballos o Luis Arciniega. Vull fer un breu esment al cor, tot i que no em puc allargar massa, i és que originàriament, segons ens diu el marquès de Vivat, i partint de referències documentals que avui en dia no trobam, com són les que tenim aquí a la presentació, és a dir, no trobam el document d'on ho va extreure. Segons aquestes referències, el cor es trobaria a les proximitats de l'altar major, tal vegada al voltant d'aquest. Però del que sí que tenim certeses és que en un moment indeterminat aquest s'hauria traslladat a davant de l'altar major. No sabem si en aquests trams que són els que proposava el marquès de Bisbot o a uns trams més propers en el presbiteri. Però el que és interessant és que en el segle XVIII es documenta un conflicte entre la comunitat de beneficiats i el rector, perquè aquest segon havia decidit mudar el cor detrás de l'altar major. I els beneficiats argumentaven que passen de 500 anys que el cor està davant l'altar i ho justificaven precisament en la litúrgia. Deien que el processori era tan immemorial no sabem com el senyor rector és passat a fer ninguna operació per dit efecte sense comunicar-ho abans al comú. És a dir, indirectament ens informa de que segurament els 500 anys és una exageració, però ens informa que feia molts d'anys, molts de segles, que es trobava a la part de davant de l'altar major. La mateixa font del conflicte també al·ludeix a una càtedra, a la cadira del mig del cor, que, segons el marquès de Vivot, hauria funcionat com a distintiu d'una església de refugi, però és una argumentació poc sòlida, ja que el cert és que tots els temples podien servir d'asil en cas de persecució si s'havia comès una infracció. I, a més, aquesta càtedra no l'han conservada, només han conservat un arc que en teoria estava lligat en aquesta càtedra, però que tampoc sabem ben bé. És a dir, ell ens proposava que fos l'arc aquest que es conserva del segle XIII, però si es veu, justament no he dut cap fotografia, però és clarament del XV com a mínim. És a dir, no sabem, ara per ara, només podem descartar una mica aquesta teoria fantasiosa, no? de la càtedra com a distintiu, no? de les esglésies de refugi, però és cert que tampoc podem donar una interpretació alternativa per com dic, la manca de documentació. Simplement un breu esment alguns dels altres altars i capelles, i és que Santa Eulàlia va ser també un dels temples preferits per confraries i famílies, segurament això en relació amb l'heterogeneïtat social de la qual parlava en relació a la demarcació parroquial. Així es va convertir en un escenari litúrgic pràcticament com un gran batibull sonor, perquè haurien d'imaginar que, a més dels oficis divins i de les misses majors, també se celebrarien gairebé simultàniament tota una gran quantitat de misses en múltiples altars que tenim documentats.
Alguns d'aquests serien Sant Eloi dels argenters, Sant Marc dels sabaters, els quatre màrtirs coronats dels picapedrers, Sant Antoni Sentiu dels fusters, Sant Joan Baptista dels corredors del coll, la de la família d'Escalà i ja en el segle XVI la capella de les ànimes de la mateixa confraria. Però això ja és un tema per una altra conferència. Recapitulant, hem vist com la ciutat de Mallorca tenia una xarxa i una jerarquia parroquial molt definida, ja a inicis del segle XIV, en la qual Santa Eulàlia era la primera en importància, des del punt de vista econòmic, demogràfic, però també arquitectònic i funcional. En aquest sentit, ens hem fet una sèrie de preguntes, no?, quant a la configuració litúrgica de la capçalera i la seva evolució, més preguntes que respostes, podríem dir. Perquè queda a l'aire com s'haurien vestit aquests espais, per què s'hauria produït un trasllat, per què després en el segle XVIII se voldria retornar el cor a l'altar major, tot i que això ja és una qüestió que afecta els modernistes. Bé, malauradament, com dic, no podem conèixer de moment com era la litúrgia sense disposar de cap llibre litúrgic amb unes mínimes indicacions de l'ús concret que hauria tingut l'espai. Podem tenir més o menys com era la topografia, però no la manera en què aquesta era, diguem, poblada i utilitzada. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu per la presentació. He de dir, ja com a títol personal, que la introducció lenta del tema s'ha agraït profundament pels no experts en el tema i, de fet, aquí és una mica una de les qüestions que pensava. A mi a part de que molt mesurades i que sempre és una cosa que don confiança, totes les hipòtesis que has tirat, jo, com a persona llunyana al tema, em les he cregut perfectament, sempre amb tu. Per tant, el que sí que faré és invitar a la resta de ponents amb molt més coneixement, segurament, de la qüestió a que et qüestionin les hipòtesis, si fa falta, o, en tot cas, que demanin més profunditat en qüestions que cregueu. Sigueu lliures de preguntar, aprofitant que tenim Bé, el m'he Enric de aquí. disculpar perquè ha hagut dues vegades que sentia renous i No pateixis, ja ho hem me sentit desconcent tots. molt fàcilment. Me sap Vale. greu. Ja hem silenciat els responsables. Ah, vale, ja. Ja mai més et tornaran a molestar. Si no, silenci tens. La Marta segur que té preguntes en relació amb la monarquia. No, ho sabràs tu millor que jo, Marta. Sí, fes Marta, vull dir que aquí com si estéssim per casa, Hola, buenas tardes. ¿Me sentiu? Sí, tinc molt mala connexió, però... No passis res. Sí, se sent. Moltes gràcies, Enric. No, era per demanar moltes coses del rei de la monarquia, que ja hem xerrat i ja en xerrarem, però era per demanar-te si per altra banda tens informació d'altres llibres litúrgics d'altres parròquies. No. Malauradament, és a dir, medievals, te refereixes? O moderns. Llibres litúrgics... Bé, gràcies, Marta, per l'assistència i per la teva pregunta. Farà llibres litúrgics medievals amb indicacions especials. Clar, és que no sé si l'he fet aquesta puntualització, però llibres litúrgics en tenim. El que passa és que no tenen, és a dir, no mos serveixen en els historiadors de l'art en el sentit de que no tenen indicacions precises, m'entens? És a dir, potser tenim missals, tenim graduals, però sense indicacions especials. A Santa Eulàlia, de fet, hi ha algun missal. Després, crec recordar un gradual, encara que crec que està perdut, no el troben. Després també d'altres parròquies de part forana sí que crec que record que hi ha alguna consueta, però ja molt més tardà. Però això, el problema que tenim és precisament que m'he trobat amb això,
la manca de llibres litúrgics, sí, sí. Sí, per això també te demanava. I no sé si hi ha altres fonts que hagis consultat que te puguin donar informació de les processons o d'alguna cosa, tot i que sigui ja a final, edat mitjana o això, quin Processons tipus de fonts? a de dins la parròquia o A per de la dins ciutat? o fins i tot de fora, per la ciutat, que si has marcat un poc quines processons passaven a lo millor per aquest entorn. Sí, això sí que a partir de fonts no, és a dir, no inèdites, la majoria són publicades, sí que tenim algunes dades i Santa Eulàlia solia formar part, a més de la processó típica que se feia, no?, des de la seu. Sí, ara record que ara no sé si era la festa del Corpus. No ho sé, ho hauria de mirar. Però hi havia una festa que quan passaven per davant els temples, i records la cita de quan passaven per davant Santa Eulàlia, deien Santa Eulàlia, ora pro nobis. Vull dir, això sí que me'n record. Però així exactament sí que hi ha una referència molt interessant sobre la processó que se feia pel Dia de la Caritat, que en el segle XIV, és de 1320 i pico, crec, o 40, no sé exactament. Però bé, sí, un cas ja en xerraríem. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, no sé si hi ha alguna altra pregunta, comentari. Si no, Enric, també pots anar interpel·lant a la gent fins que els obliguis a fer preguntes, si fa falta. De l'Anna mos ha fuit, però ella segur que tindria qualque pregunta. Ha estat molt interessant, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, si no, ho deixarem aquí. Moltes gràcies una vegada més, Enric, per Gràcies a acceptar, vosaltres. per fer-nos una presentació interessant, per atendre pel temps. No hi ha cap ni una queixa possible. I en qualsevol cas, amb la resta, us emplacem a trobar-nos de nou el 13 de gener amb la següent sessió de Mireia Ribot de la Universitat de Girona sobre dones i mobilitat social a la regió de Girona durant la baixada mitjana. I en qualsevol cas, si no, ens veiem i ens trobem en L'any que ve. qualsevol lloc. L'any que ve. No, l'any que ve segur, l'any que ve segur. Deixem de gravar.